Bona nit, benvingudes a l'Escava. Hola. Com estem? Bé, preparades? Sí. Molt bé. M'han dit que és el vostre debut avui, és el primer dia que toqueu en directe. Doncs sí, és el primer concert que fem, bueno, el que és el grup Les Buc. Val. Llavors nosaltres per separat sí que hem tocat... Teniu més experiència, no? Bueno, hem tocat amb d'altres grups totes i, bueno, vulguis que no, doncs sí, ja hem passat el del primer concert, no? Però com a formació, doncs sí, és la primera vegada que toquem. I d'experiència prèvia, tu per exemple, sí que tocaves en un grup també, no? Sí. Explica'm una mica. Bueno, he tocat en diversos grups. Ara, a part de tocar amb les Buc, toco amb les Primes de Mary Jane, que ja fa com... Encara esteu amb les Primes de Mary Jane? Sí, 10 o 12 anys que toquem, som una família i d'aquí no sortim. I després, bueno, també he tocat amb d'altres grups, més de rock més dur, en fi, diferents estils. Molt bé. I ja que teniu experiència, tu en tens també d'experiència així prèvia amb música? Sí, més amb clàssica que amb rock o punk, que també he estat en altres grups i així, però més aviat venia del clàssic. Molt bé. I has vist un canvi d'oferta i d'opcions perquè els grups comencin a pujar des que tu vas començar a tocar fins ara, en plataformes com aquesta? Potser ha sigut un canvi en plataformes com aquesta molt positiu, però de cara ja més endavant bastant negatiu. Sí, bastant programat tot. O sigui, si tira un estil, anem tots cap a aquest estil. Si tira un altre i canviem, doncs tots canviem cap a l'altre estil. I poca innovació. Però no, amb coses com aquesta que es fan avui, és fantàstic que es pugui fer, que es faci i que segueixi endavant. Clar, abans era el típic dels garatges, no? El cadascú es muntava com podia i el que vivia en un pis, doncs, què hi farem? No podem tocar la bateria, no? Ara doncs teniu llocs on poder assajar i en aquest sentit jo veig que és més fàcil també, jo que també he sigut música i és més fàcil arribar a poder tocar amb un grup. Sí, això sí. El pas següent, que seria fer bolos normalets, sí que és assequible, però hi ha molta gent que és molt bona, que vol tirar molt més amunt i li costa tant que ho acaba deixant. Això és cert. I hi ha gent que està molt amunt, que potser tampoc és tan bona. Tot depèn de qui s'ho miri, no? Però sí, en aquest sentit està difícil. Molt bé, gràcies. I seguim. Explica'm una mica quins plans teniu a partir d'ara, si heu pensat de fer una maqueta, si preferiu primer tenir rodatge amb els concerts i gravar després, o fer-ho a l'inrevés. Bueno, de moment el que tenim és més o menys uns 35-40 minuts. La nostra idea és intentar, mentre no tinguem tot un repertori sencer, doncs intentar, potser concerts com avui, tocar mitja horeta, o fer teloneres, que també tocarem al juliol, teloneres de les Worth, que és metal, a The Cavern. Llavors, de moment, mentre no tinguem un repertori, encara no el tinguem, perquè són de temes propis, llavors, clar, s'han de crear, s'han de fer, llavors porta una feina i, llavors, de moment, si ens podem anar col·locant per anar tocant a concerts així, doncs perfecte. I més endavant suposo que sí que voldrem tenir una mena de maqueta o EP o fins i tot un vídeo també comentàvem. I això ja s'anirà veient, de moment anar a fer temes i anar si podem anar tocant i si es pot més endavant gravar alguna cosa, doncs perfecte. Molt bé. I els temes, hi ha alguna de les tres que tingui més lideratge a l'hora de compondre'ls? En principi els faig jo, però és raro, perquè jo faig els temes a casa i em surten pop i els porto als books d'assaig i surt punk. I llavors vam dir, què fem? Fem punk. No, en realitat sí que tenen base punk, però és veritat que em surten molt més, no sé com dir-ho, més happys. Pop, sí. I el que m'agrada de tocar amb elles, a part de tota la resta, que crec que no hi ha res que no m'agradi, i si hi hagués tampoc ho diria, això, portes un tema que dius, està xulo, i el fem i diem, no, està molt xulo. O sigui que potser jo faig una base, un esquelet, no? Però després no hi ha color. Sí. I les lletres també són teves? També, meves, i a vegades hi ha algú que em passa alguna lletra i també hi ha un parell que no són meves. Són en castellà? Són en català. Català, sí. Molt bé.
Això també desmarca una mica del que deies de l'originalitat, això està bé també, no hi ha gaires grups de punk en català. Bueno, ara Déu-n'hi-do, no et pensis, Déu-n'hi-do. Sí, a més... Sí, hi ha Panellet, hi ha Crim, Batec, hi ha uns quants i no sé, són molt xulos i són més punk que nosaltres, però sí, està pujant jo crec i s'anima aquí a que tothom també pugi. Molt bé, doncs moltes gràcies, les veurem ara en concert. Merci.